Unes 400 persones han participat avui de matí en una manifestació contra la tortura que, segons ells, pateixen els toros a les corregudes. Els defensors dels animals han recorregut els carrers del centre de Palma cridant consignes contra el maltractament i instant la gent a afegir-s'hi. A l'arribada a la plaça d'Espanya els esperava la resta del grup, que ha escenificat la crueltat amb el qual són tractats els bous de Lídia. Els organitzadors de l'acte, que habitualment es concentren a l'entrada de la plaça de toros per conscienciar el públic, han destacat l'impacte negatiu que reben els turistes. El percentatge de turistes que entren a una plaça és mínim. Jo diria d'un 10%. Sobretot la plaça d'Alcúdia és la que més capta. Del 10% que entra, 8% salen llorando i se unen a nosaltres.